¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? I mira, avui que celebrem la teoria, els 100 anys de la teoria de la relativitat, potser ho hauríem d'haver preguntat a Forocotxes, més que no fer treballant en Xavi, no? Segur que els amics de Forocotxeros ens donarien una versió comprensible d'aquesta teoria. Estan per altres coses avui, eh? Ah, sí? Sí, sí, sí. Mireu, per exemple, un forero que feia aquesta pregunta. Bueno, pregunta, demanda. Recomendar-me un thriller psicològic de esos to guapos. Thriller? Una pel·lícula, eh? Sí, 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 sí. Ell demanava pel·lícula, però li han respost una altra cosa. Per exemple, un xurmano li ha dit «Échate una novia vegana, veràs tu, thriller psicològic». «Échate una novia vegana» no és el títol de cap pel·lícula. No, eh? no, que estaria bé, «Échate una novia...». Però és com... T'imagines que sortirà, no sé, Dani Rovira, no? En aquesta pel·li? És que jo ara mateix m'imagino Dani Rovira a qualsevol pel·lícula. A qualsevol? Que, perquè ara qualsevol? Surt d'arreu. És que diuen que el remake de Ciudadano Kane potser el fa Dani Rovira. De Kane jove, eh? Sí, sí, no, em faria bé, eh? Sí, no? Tio, li donen tot ara, ho fa tot, és el que tu dius. Que aprofiti, escolta, que aprofiti. Que aprofiti, sí, tio, que ara està, és un bon moment, i això del món de l'art i tot això, sí, has d'aprofitar el momentum. El món de la faràndula, és veritat, els actors, des d'aquí una abraçada a tots els actors que ens escolten, perquè la veritat és que han escollit una feina difícil, però que ens dona moltes alegries. També els cantants i els cantautors. Home, per favor, ànims, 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 cantants, ànims, artistes. Que, per cert, no m'imagino cosa més despectiva que dir és del món de la faràndula, eh? No, sí. Tu, però o sigui, se diuen ells mateixos, però diuen, no? Però tu li dius això, per exemple, a Paul McCartney? És un senyor del món de la faràndula? Imagina presentar-lo així, eh? Que ve un dia de convidat al programa un senyor del món de la faràndula, Paul McCartney. Sir Paul McCartney. Fa olor de Maria tot el dia. Què dius, home? No, home, no. Bueno, potser mira, no alguna època de la seva vida. Nosaltres avui tenim el George Harrison català, ens acompanya l'Eric Vinaixa. Home! L'arena, que bé que cantes, Eric. Sí. Sí. Ostres, però l'Eric, escolta, l'Eric és més de Rolling que de Beatles, eh? Més també és veritat, també és veritat. Sí, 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 això, això no ens ho perdonarà. Sí. Un tema que serà l'últim del dia de Forocotxes, a mi m'ha frapat molt aquest tema. Aviam, és una pregunta que us fan a tots. Us la podeu respondre a casa, no cal ara que em digueu si sí o si no, d'acord? D'acord, d'acord, molt bé. La pregunta és aquesta. ¿Os sacáis el nabo en el ascensor? No. Això també va per mi. Tu sabràs. Tu sabràs, Candela, tu sabràs. Com a repte. Sí. Com el trec i me'l guardo. No. Mireu. Ell ho explica una mica així, a hueso modo, eh? Diu, menearla delante del espejo y guardarla justo cuando llega a la planta. ¿Lo hacéis? Home. Un detallito. Mira... Jo no ho he fet mai, però... Ostres, igual, no? Una mica d'adrenalina sí que deu ser aquesta acció. Bueno, és allò, que què passa, no? Ei, què passa, no? Però què passa a Forocotxes? No coneixeu gent que s'ha despullat en pujar, sí, pujar sí, 15 plantes? Sí, o 16, sí, 17, no dic 15 sí, perquè estiguem a la planta 15, eh? Això és un repte. No direm noms, però sí. Despullar-se i tornar-se a vestir. Sí. Exacte, doncs és un repte i aquest és un altre. És només, simplement, no despullar-se del tot, no? Només una part. Fer una petita exhibició. Aviam què han respost als foreros, moltes coses. Per exemple, una resposta. Cada mañana la hija de mi vecina se queda loca. A veure, se sobreentén que això és una cosa que has de fer tu sol a l'ascensor, perquè si no estem incorrent, hi ha possibles delictes, eh? Per tant, no ho feu amb altra gent davant, que seria terrible. Un altre xurmano diu... Sí, en el de cristal del centro comercial. Que me l'he imaginat allà a les arenes. Sí, les mira, arenes... per què he pensat el mateix que tu i jo? Perquè serien les arenes movedizes. Si fessis això. Si hi hagués un loco que surt a remenar la tita quan puja a l'ascensor. N'he vist de molt grosses. Un altre, i aquest es veia venir des del primer moment, que és... Cuando subo con tu madre. És un clàssic. Però ho fa ell, no ho fa la mare, eh? No. Doncs ell, vull dir, l'ensenya i el torna a guardar. I aquí no passa res, eh? Un altre va un pas més enllà i diu... Coño, claro, y si es tarde, cuando bajo la basura ya no me la guardo, tiro la basura y vuelvo a subir a casa con el badajo al aire. Doncs compte que ara ha començat a refrescar, eh? Això sí, a l'estiu, sí. Mira, no et dic que no, però sí. Ara a l'hivern... I escolta, els avis i els pares sempre deien oi que el fred entra pels peus? Doncs, sí. I pel que no són els peus també entra, també, eh? També. Pot refredar molt. És un accés directe a l'organisme. Un altre senyor diu en el ascensor y en el Mercadona. Molt bé. A quina secció? Jo crec que ja entra a dintre, no?
Saps que, crec que, saps que són portes aquelles que s'obren amb detector? Sí. Doncs potser s'obre abans, si entres així. Depèn de com entris. I us deixo amb l'última pregunta que han... Ai, amb l'última resposta que han deixat en aquest tema, que és... I fa pensar molt, no? Cada vegada que entrem a l'ascensor, és... Sí, és con lo que pulso los botones. Ja mai més tornarà a ser el mateix, nois. Ho sento molt, eh? No volia donar-vos tanta informació, però hi ha gent que sí que ho fa. No, però això és el que passa quan entres a Foro Coches, que trobes temes que et canvien la vida. Sí, senyors. Gràcies, Jair. De res. Què passa? Què passa, Foro Coches? Què passa? Què passa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?